Ens trobem amb el professor de català, en Lucas Lucero, de l'Institut Lluís Sert. Bé, com et vas iniciar en aquest món de l'escriure en català, Lucas? Jo em vaig iniciar quan era secundària, cap a primer i segon d'ESO, i estava al col·legi de Sant Ferran, i llavors la professora va iniciar una dinàmica de jugar a l'Scrabble, i amb això em vaig engrescar, vam anar a participar a Castelldefels, i arran d'això ho he portat fins ara, fins aquests dies, que ara ja estem jugant com a prof. Sembla un joc força interessant, ja que ajuda a conèixer noves paraules en català i si no saps molt ja et pot ajudar força. Molt bé, gràcies. Per exemple, m'ajuda. Molt bé. Lucas, com a professor d'escriure en català, què pot aportar aquest joc? Doncs aquest joc és molt interessant per treballar a classe, no només per la integració que suposa amb els diferents perfils d'alumnat, com poden ser el CIE i el PIM, que es poden integrar dins dels grups d'Scrabble, sinó que també treballa en competències específiques de l'assignatura de llengua catalana, com gramàtica, morfologia, permeten fer paraules derivades i treballar en diferents aspectes del lèxic i la morfologia de la llengua, i això s'hi anima d'una manera dinàmica a treballar amb la llengua catalana. Què us sembla l'activitat? Molt guai, a mi m'agrada molt. T'agrada? Sí. Va estar molt bé conèixer gent d'unes altres parts de Catalunya. I seguim amb l'entrevista amb el professor Lucas Lucero. Què et sembla aquest joc o aquesta activitat com a impuls de la llengua? Doncs em sembla una manera molt efectiva de promocionar l'ús de la llengua catalana, perquè l'alumnat no només parla català dins de l'hora de l'assignatura, sinó que s'engresca a jugar i a dinamitzar i a socialitzar en català, i això permet no només que el català es faci servir com una eina de classe, sinó que també s'utilitzi com realment el que és una llengua vehicular que serveix per construir diferents dinàmiques entre les persones. Molt bé, Judit, l'any passat vau estar a la final. Què tal et va semblar? Va ser molt divertit i jugar amb més gent em va ajudar a conèixer més paraules, no? I aprendre a jugar millor. Molt bé, Lucas, i com últim, què et sembla com a projecció i els campionats que fem d'aquesta activitat? Doncs em sembla molt bé, és una participació que no només permet que l'alumnat jugui entre ells, és a dir, dins d'un centre, sinó que permet que els diferents centres d'un municipi puguin participar i interactuar entre ells, i realment hi ha evidències on els alumnes han interactuat amb persones que mai haurien pensat, com per exemple persones d'Elx o persones de Rosselló, i llavors això permet que la integració i la condició lingüística del català i les seves variants dialectals s'enriqueixin, i llavors els alumnes tinguin més consciència d'això. Molt bé, gràcies, Lucas. Us esperem a la gran final del dia 9 de maig i que feu un bon paper com l'any passat. Esperem-ho, sí.